Ets noia i tens més de 16 anys? T'agraden els musicals? Saps cantar més enllà de la dutxa? T'agradaria participar en la nit de musicals del Festival Grec 2017, interpretant un dels hits de la història del gènere? Organitzem una audició a través de Facebook en la que has de pujar un vídeo enregistrat per tu amb la cançó Defining Gravity del musical Wicked. Format pels equips artístics de les edicions anteriors i actual, juntament amb el vot dels usuaris, seleccionaran 5 finalistes que passaran a una segona fase. Entra en el canal de Facebook de Teatralnet, consulta les bases de les audicions i puja el teu vídeo abans del 15 de juny. Aquest any, tu també pots ser una de les estrelles de Nit de Musicals.